Iop! La volta al món a peu. Aquí. Dia 145. Feliç Sant Jordi, encara que vosaltres ho veureu el dia després. Avui és Sant Jordi. Què? Us havíeu oblidat, del meu sac poncho? Alguns potser no l'havíeu ni vist, perquè us heu enganxat més tard. Clar, des que tenia la genovesa, la jaqueta aquesta que feia servir, doncs no la necessitava. Però ara que no la tinc, doncs, bueno, de tant en quant està bé, està bé. Problema, que el sac és massa càlid. Vull dir, em desperto moltes nits suant. No sé què faré, perquè comprar-ne un de més lleuger no és tan senzill, que sigui un quilt i tal. Bueno, ja veurem. Quines vistes aquí, No és ni un penya-segat, ni res, com hem estat altres vegades, però tu, molt bé, tu. Les vistes a les muntanyes aquestes que ahir us vaig dir que darrere hi havia a Bulgària. Molt maco. He fet el cafè, però no he esmorzat, perquè no tinc esmorzar. Ahir no el vaig comprar, així que recullo i anem cap a la ciutat a esmorzar. Ja caminant, tornat a la carretera de seguida, i veig aquesta fàbrica que vaig veure ahir just quan venia a buscar un lloc d'acampar i vaig pensar, ostres, té un pati davanter, potser seria un bon lloc per acampar. Aquesta és la fàbrica i té aquesta espècie de muret derruït i vaig pensar, ostres, em podria colar per aquí i potser acampar aquí. Entrem-hi. A veure, ahir no vaig entrar, Iopa. Ho vaig descartar. No la liem ara. Ui. Ho vaig descartar per un motiu, però abans de tot deixeu-me presentar un dels sponsors principals del canal, que és Demeter, la millor empresa d'enderrocs de Catalunya. Això seria un gran enderroc per Demeter, perquè és un enderroc fàcil, està aquí aïllat, llavors vens a la màquina, pum, i ho trenques, no? Doncs no, perquè té fibrociment. El fibrociment és un material que, si està així, col·locat, doncs no passa res, no és tòxic. Però la que el trenques, com aquestes plaques que estan trencades, desprèn amiant. I l'amiant és un material, un component químic que és cancerigen. Si el respires l'amiant, doncs pots tenir càncer de pulmó. És realment molt perillós. Per tant, per fer aquest tipus d'enderrocs necessites una empresa especialista amb el tractament de l'amiant, inscrita al RERA, que es diu, que és un registre d'empreses que fan aquest tractament amb amiant. I Demeter en sap molt. Fa molts anys que fan enderrocs amb fibrociment i el millor és que, al contrari que altres empreses d'enderrocs, no han de subcontractar la retirada de l'amiant. Ho poden fer ells perquè tenen equip propi. Aquí tenim més plaques d'amiant tirades. A veure, si m'hagués quedat acampat aquí, no és passat res, però home, no és el lloc més segur per si plou, es trenca alguna cosa, desprèn l'amiant i tal. Per retirar l'amiant has de ficar-te una escafandra, uns EPIs, que no permeten que tu respiris aquestes partícules d'amiant. És tot una escafandra com si anessis a l'espai gairebé, I tenen una espècie de vàlvula que va medint les partícules a l'aire per si algú trenca una placa sense voler o passa alguna cosa, doncs es dispara i allà ha de sortir tothom, etc. És una cosa bastant complicada i necessita això, una empresa bastant especialista per fer-ho. Confieu en Control Demeter pels vostres enderrocs d'edificis antics amb fibrociment o nous, qualsevol cosa. Gràcies, Demeter, per col·laborar en la volta al món a peu. Doncs ja he arribat a Komotini i abans de fer l'esmorzar anirem al supermercat. Diuen que aquest, no tinc ni idea de com pronunciar-ho això, és el més barat de Grècia. Aprofitaré també per ensenyar-vos una mica com és un supermercat grec, què tenen. Comencem per la zona de menjar preparat, típics nuggets, típiques hamburgueses, pasta, canelons i després tot el tema salses. Tot el tema salses o coses per dipejar, que li diuen aquí. Les he provat totes, però no recordo el nom, totes molt bones. I després el tema olives, que aquí a Grècia n'hi ha moltes i de molts tipus. Després formatges, n'hi ha molts d'importats, però els més típics grecs són els que solen estar a la nevera. Aquest és el feta, que és el més típic. No m'han acabat d'enamorar els formatges grecs. Pel meu gust, massa salats. Ara, la part important, la dels iogurts. Tenim els típics iogurts que trobaries a un supermercat a Catalunya i vas tirant a la dreta i comences a trobar els més
premium, més especials, més cars, són els que comprava jo, tots molt bons. Secció verdures, dieta mediterrània, lo típic, cap sorpresa, molt semblant a les nostres verdures, o gairebé igual. Fins ara, tot bastant semblant, però la llet, a part dels brics normals, tenen llaunes. Ja ho vaig ensenyar això en un vídeo, que em van ficar llet a un bar. Jo això de les llaunes no ho entenc. No sé, si algú m'ho pot explicar. Galetes, que és el que menjo cada matí, doncs bastant similar. Jo sol comprar aquestes que estan farcides. Cada dia en compro una diferent per anar canviant. N'hi ha de molts sabors. Coco, maduixa, llimona, nata, vainilla... Secció vins. M'interessava veure si trobava algun cava català. I no. No. Tenen Prosecco. Prosecco, que és el cava italià que ara s'ha ficat tan de moda. I per últim, m'ha decepcionat bastant la nevera dels embotits. Molt petita, amb poqueta cosa. He comprat una mica de pernil. Doncs he fet una compra bastant gran per avui i per demà i després havia vingut a aquest bar a fer el cafè, no? I em sento al costat d'unes iaies que estan celebrant alguna cosa i em comencen a parlar, clar, jo no en tenia res, però bueno, més o menys ens hem pogut comunicar i m'han començat a donar menjar. Grandmother? Ah, Hello. Efaristó. Grandmother. For you. Efaristó. For you. I després els he dit Cosmos Metapòdia, que m'han recordat, i ho han entès, crec. Bueno, han entès que anava caminant. Llavors això, m'han començat a donar menjar, després s'han començat a fer fotos amb mi. Molt divertit, les iaies aquestes. D'acord, aquesta és la ciutat. Faré una volta ràpida i sortiré i seguiré caminant, que avui vull fer uns 40 i pico. Ciutat plena de vida, també amb història, un dia fantàstic i carril bici. Triple combo. D'acord, doncs ara hem de fer un tram de no sé quants quilòmetres fins a enllaçar amb la muntanya que us vaig dir ahir que caminaríem. D'acord, el mapa em deia que passés bastant més allà perquè hi havia un gual inundable i era el camí més ràpid. Però com us vaig dir ahir, no volia fer això perquè pensava que potser no podia creuar. Així que he hagut de venir per aquest pont, anem a veure si ha valgut la pena. Com veieu el cabal? Home, no és el riu Ebre, però potser sí que hagués tingut problemes, no?, per creuar pel gual. Bé, ja està, estic aquí. Atenció, concert amb tots els gossos del poble. Aguanta'm la nota. Gran finale, 1, 2, 3. Actualització a les 2 de la tarda, una bona estona caminant per aquesta carretera i ara tocava desviar-se segons el mapa i ja als primers 10 metres veig bassals. Oh, no. Normal, per altra banda. Però crec que caminaré una mica més per carretera. Enganxaré la muntanya una mica més endavant, perquè complicat. D'acord, fins a aquest poble d'allà hem d'anar, que està allà, és aquell d'allà, crec. Poble molt rural, cases petites, tothom té gallines. Bueno, és poble humil, però té el seu encant, té el seu encant. A veure si puc trobar algun lloc per sentar-me i dinar. Aquí darrere no seria un mal lloc. Hi ha un parc amb
amb uns bancs, però just hi ha un home amb una desbrossadora a tope fotent-li canya. Doncs al final m'he sentat a la parada del bus perquè està reserada del vent. Tampoc és que faci un tornado, però fa una mica de vent fred avui, llavors aquí està bé. No és el lloc més maco, la veritat, ni molt menys. I està al costat del tio de la desbrossadora. Per tant, tampoc m'estalvio el soroll. Bé, de dinar tinc coses que he comprat al súper de menjar preparat. Una espècie de, pebrot farcit amb arròs, crec, patates, una espècie de nuggets de pollastre i de postre un iogurt. No ho menjaré tot, guardaré alguna cosa per sopar. Són les 4, una mica tard, però podríem començar a gaudir d'una magnífica tarda de muntanya. Ara em tocaria caminar cap allà, però s'ha posat a ploure. I a ploure bastant, Avui no estava previst que plogués, Déu-n'hi-do la que cau. Bueno, vaig a posar-me els pantalons de pluja sota aquest arbre. El clàssic dels clàssics. Em poso els pantalons, inclús el polar, perquè començava a fer aire molt fred, trec el paraigua i deixa de ploure. El clàssic dels clàssics. Bé, ara, per fi, encarem la muntanya. Bueno, tampoc us imagineu aquí el Pedraforca, Són aquests turonets, però escolta tu, ben maco aquí amb les flors, tot verd, sense cotxes, també està bé. El que passa és que vaig lent, he parat massa a dinar i m'he hagut de parar a ficar tot això. Ara hauré de tornar a parar per treure'm la roba perquè m'estic sobrecalentant. Llavors, bueno, tu, on acabi, acabo. Quin gran moment, Un pèl de vent, però per la resta temperatura perfecta, ocellets xiulant, paisatge molt maco. Que bé, tu. La volta al món a peu, senyors. Actualització les 6:22 de la tarda. Flipant. Flipant aquí. Allò és el mar, allò blau. I al fons tenim una illa, la illa de Southraki. Es veu des d'aquí una muntanya ben alta, aquesta illa. I, en fi, el paisatge d'aquí és que per començar estic sol, absolutament sol. I no sé, aquí aquestes vistes obertes, aquestes valls genials així, super obertes, sense grans pics, també m'encanten. Impressionant. La calma, la calma. Seguim. Actualització les 7:10. Se m'ha anat el temps volant avui. Queda una hora perquè se'n vagi el sol i, bueno, podria arribar a la població següent, però, clar, hauria de caminar de nit una estoneta i després hauria de trobar el lloc d'acampar. No em fa gràcia, no ho he calculat bé això, no ho he calculat bé. Però bueno, és igual. Crec que al final doncs, el que hauré de fer serà acampar aquí abans d'arribar al poble. Demà hauré de fer més quilòmetres del previst, això sí. Bé, serà una jornada una mica més dura i ja està. Acaba la pista i comença la carretera. A veure què trobem. Tenim una mitja hora, són les 7:36. Les 8 menys 10, aquí on hi ha els pals de llum, és on hi ha la carretera, per tant ben a prop. I aquí hi ha una entrada de la carretera, que també té una sortida, i aquí és bastant pla. Seria el típic lloc on acamparia una camper, no? Però, bueno, si puc buscar un lloc una mica més amagat que no pugui venir cap cotxe, millor. Per tant, baixo per aquí, que hi ha un caminet, que aquí sí que més complicat posar-s'hi, i aquí al costat del caminet tenim un espai, bueno, més o menys pla, més amagadet, caldrà buscar fer-se el lloc per estar pla, i el millor és que tenim vistes de la posta de sol.
Probablement no la veiem completa pels núvols i per les muntanyes que hi ha, però de les millors vistes d'últimament de les acampades. Planto. Gran lloc d'acampada, sí senyor. Avui 37 quilòmetres, 2 cafès, 2 refrescos. He parlat amb 4 persones i de diners m'he gastat 5 euros a l'esmorzar, 24 al supermercat, Déu-n'hi-do, i 1,5 a una benzinera que he comprat un refresc. Cap problema en gossos. Ha sigut un bon dia a Sant Jordi, la veritat. Ha passat bastantes coses. Ara està el cel mega blau i m'ha caigut el ruixat aquest. Ha estat molt bé, ha estat molt bé. Demà, caminada llarga, si no es torça res, per arribar a Alexandròpolis i d'aquí poc ja Turquia. Bona nit.